Fas present que estàs en aquesta actitud estirada de relax. Fas present que respires. Comences a moure't. Per deixar la fase de relax i situar-te a la disposició asseguda de cames creuades. Bé, com sempre ajustes de baix a dalt, ajustes la base, la posició de cames, situes el gest habitual, to a l'esquena a la columna, la barbeta lleugerament recollida, ulls tancats suaument, afluixes la cara, els llavis, la boca, les mandíbules, et regales un somriure i t'observes en aquesta actitud, Siddha Asana. Capta l'actitud, observes un moviment que t'ha acompanyat de forma conscient tota la sessió i que també t'acompanya, com el teu cos, durant les 24 hores del dia, de forma inconscient, que és el moviment natural de la respiració. I observes aquest moviment. En aquest moviment, com sempre, afegeixes el seu so, que en diem ujjayi, que és aquest so que fa l'aire al fregar la gola. I observes aquest moviment i aquest so. I t'obres l'experiència d'associar aquest moviment i aquest so al moviment de les ones del mar. De manera que quan la ona arriba del mar, arriba a la sorra, és com si inhalessis, i quan la ona es retira, com si exhalessis. I trobes aquesta experiència d'imaginar aquest moviment com el moviment de les ones del mar quan arriben a la platja a l'inhalar, quan se'n van de la platja a l'exhalar. Realitzada aquesta associació, captada aquest moviment com el moviment de les ones del mar, ara t'imagines què és l'espai que t'envolta, el que et respira, que en lloc de respirar tu, és l'espai que t'envolta que et respira. De manera que quan tu inhales, l'espai que t'envolta exhala. I quan tu exhales, l'espai que t'envolta inhala. I t'obres ara aquesta experiència, imaginant que l'espai que t'envolta és el que et respira a tu. De manera que quan tu inhales, l'espai que t'envolta exhala en tu, i quan tu exhales és l'espai que t'envolta que inhala de tu. Ment neutra, ment oberta. En un moviment calmat, suau, tranquil,
com el de les ones en un mar en calma. Estàs a la posició, estàs a la respiració, estàs a l'ujjayi, estàs als dos narius i estàs imaginant que en lloc de respirar tu, imagina que l'espai que t'envolta és qui et respira. De manera que quan tu exhales, l'espai que t'envolta inhala. I quan tu inhales, l'espai que t'envolta exhala. Tres respiracions més d'aquesta manera. Deixes d'imaginar que és l'espai que t'envolta que et respira, deixes el so de la respiració, deixes la respiració pels dos narius, estàs present a la posició, et situes a l'espai frontal entre les dues celles, observes aquest espai, ara 8, i ara projecta sobre aquest espai el moviment del mar, les ones del mar quan arriben a la platja. T'imagines un mar en calma i que aquesta ona arriba a la sorra de la platja i arriba un moment que ja s'atura i torna. Visualitza el moviment de les ones amb un mar en calma arribant a la platja. Observant que cada ona, cada moviment, és únic i irrepetible. I observant aquell punt, que quan la ona arriba a un punt, que la ona arriba, s'atura i torna. I per tant, imaginant que tu pots captar aquest punt que quan la ona arriba ja s'atura aquest interval que hi ha entre que arriba i que se'n va. I trobes l'experiència d'observar aquest interval, com quan respires, quan l'aire entra i abans que surt hi ha un interval. Doncs visualitzes la ona del mar que arriba, s'atura i torna. I observes l'interval que hi ha entre que arriba i torna. Ment neutra, ment oberta. Molt bé, deixes d'imaginar l'interval de les ones d'un mar en calma quan arriben a la platja.
observes l'espai frontal entre les dues celles, de nou 8, sense cap visualització, 8, en silenci. Surts de l'espai frontal, 8, i en silenci te'n vas a la respiració i el seu so, Ujjayi. Te'n vas a la posició asseguda, de cames creuades, a la sensació que t'ha deixat aquesta sessió. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta pràctica de ioga. Agraeixes als altres per compartir-la amb tu i ara per tancar-la desfas la posició, palmell junts, centre del pit, inhala i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bon cap de setmana, Namaste, fins aviat, gràcies per tot.